concretar és que sap vostè que ha creat, vostè, crec, una certa expectació per allò de les jardineres estes aèries de la Vilanova. I bé, a banda dels gustos estètics o com queda el carrer i de la gràcia que puguem tindre maceteros penjant a 4 metres, això ja cadascú el seu. A nosaltres ens interessa molt el seu cost. Ens interessa molt justet en una setmana en què s'han aprovat duríssims augments impositius a tota la ciutadania, molts grans, i en els que han hagut fins i tot acomiadament de treballadors i treballadores d'esta casa, perquè es traslladava la idea que a partir d'ara imperarà l'austeritat i que s'han acabat les despeses supèrflues. En algun mitjà de comunicació ha aparegut que això han costat 40.000 euros i nosaltres voldríem, d'una banda, saber que es confirmara realment què han costat els maceteros aèreos, és que no sé com dir-li, jardineres flotants, flotantes, com vostè podria dir-li, què han costat realment, si han costat aquests 40.000 euros, però sobretot si vostè considera que aquesta és una despesa necessària i que no és una despesa supèrflua de les que teòricament havien de prescindir, i per això pujarem l'IBI als ciutadans i tirem gent al carrer en el pla d'ajust i en el pla de sanejament. Sí, senyor Moya, per desgràcia, les coses mal fetes se tenen que desfer moltes vegades. Vostè sap que este any la processó de Divendres Sant és una de les processons més emblemàtiques, a la qual vostè no assisteix, però que el resto de la ciutadania sí que assisteix. No, jo no jo tampoc. Vostè la veu, els altres assistim, però que és una processó de les més importants de Gandia i de la Setmana Santa. Quan es va fer aquest carrer, el que el va fer, i no vull culpar a ningú, el que va fer el carrer no va donar compte que les maceteros que va posar no cabien les santes de Setmana Santa. Però vaig dir-li més, este any, per primera vegada, la processó de Divendres Sant se fa per Sant Rafael. Hem buscat un sistema aprofitant el rec que havia, que s'havien fet, perquè vostè que tenen cada una de les jardineres que havien, tenien un rec, un sistema modern, europeu, que està posant-se en totes les ciutats més avançades de jardineres. I aquestes jardineres donen per a que puguen passar professors, per a que puguen passar cabalgates i per a que també els actes vandàlics que estan fent-se en les jardineres no facin. I més important, estem parlant d'un carrer comercial. El que es va fer, que va posar bogambilles, no ho diu Arturo Torró, ho diu qualsevol manual, vostè ve un tubo i no ve les escaparates. Estem parlant d'un carrer que té que vendre, treball i tal. I aquestes són les jardineres que avui estan posant-se. I efectivament han costat 40.000 euros. 40.000 euros s'ha negociat molt. I per què estan ahí cada una d'elles? Perquè estan en sistemes de recs de les jardineres anteriors, que anem a aprofitar-les, no anem a tirar les anteriors, i anem a parlar en altres llocs de ciutat que sí que són apropiades, però no en un carrer on passen totes les processons de Gandia i on realment s'ha de posar. Tampoc li diu este alcalde, parla vostè amb la Junta de Setmana Santa i veurà vostè que van a fer la processó per Sant Rafael. Conjuntament en Setmana Santa hem venit, hem anat a veure-ho, ho hem parlat, per a veure quin era el tram, i això és el que podíem fer perquè el carrer quedara decent. I li dic, el cost són 40.000 euros, crec que és barat. També li anunciem que va a Sant Pasqual. També ho anunciem, que va a Sant Pasqual en aquest tipus de jardineres. En aquest tipus de jardineres, que són les jardineres ara que estan posant-se en les grans ciutats i que li dona un encant. A mi a vostè no li agrada, jo estava convençut que no li anava a agradar. Però té molta acceptació per part del carrer, que pensi que 40.000 euros per a solucionar el tema este. Per què ho han fet ràpid? Per a veure si podíem encara que la producció de Divendres Sant passara del carrer. Però ara la Junta no pot canviar perquè ja està ahí damunt. Si ens haguérem adelantat 2 o 3 setmanetes més, haurem pogut canviar la producció de Divendres Sant. Vaig a dir-li que en el passeig tornarem a fer una despesa per a què? Per a aquells que van fer aquestes obres, que no sé en què pensaven, però conec que pensaven només en l'estètica i poc més, en el passeig, els volardos que n'hi ha, també es tindrem que canviar per volardos mòbils. Per què? Perquè no passen les carrosses de falles. Entonces, evidentment, que a mi no m'agrada gastar, però si és que anteriorment no utilitzaren el cap, posat i utilitzar la butxaca, no n'hi ha altra. No sé molt.